la concepció de que el màrqueting és només com la part publicitària. També, però vull dir que el màrqueting és tota la gestió que hi ha darrere per quan es treu un producte al mercat. I és molt important que el producte sigui bo, però hi ha una part molt important que és si et portes amb l'empresa, el tracte, exacte. Jo porto, de moment, bombes de circulació extracorpòria. Si tu portes com un cor artificial. Exacte, sí. És una passada, això. És molt xulo. I us dic que veure-ho en directe és brutal. Benvolguts i benvolgudes al Citoplasma. Avui és un dia especial perquè ens ve a veure una amiga. Amb ella hem jugat a vòlei, hem ballat a diferents festes i la veritat sempre em deixa bocabadats quan ens explica què fa a la seva feina. I això que vam pensar, Joel? Que l'havíem de portar. Que vingui al Citoplasma. I és que quan el Joel i jo intentem pensar a veure qui pot venir, quins perfils professionals podem portar, pensem que tingui una bona història, no? Que encaixi amb el que volem transmetre i que pensem que ens farà un bon programa ella sola. I avui, Joel, vinc tranquil·líssim de casa. Perquè avui toca parlar de màrqueting farmacèutic, un perfil que encara no havíem explorat i avui tindrem el plaer de descobrir amb la Lali Sàrries, enginyera biomèdica per la Universitat de Barcelona, amb un màster en màrqueting farmacèutic per la, deixa'm-ho dir bé, Barcelona School of Management. Correcte. De la Pompeu Fabra, i actualment, compte, Product Specialist, que ja veurem què vol dir això, a Palex Medical, una multinacional de distribució de solucions mèdiques a Espanya i Europa. Avui intentarem esbrinar, Lali, què fas als quiròfans quan hi ha operacions a cor obert? I per què és necessària i imprescindible la teva presència? Això d'avui és fort, eh? Lali, benvinguda al Citoplasma. Esperem que hagis fet un bon estudi de mercat, vinguis amb un bon producte i ens expliquis aquesta història amb tots els detalls. Gràcies per venir, Lali, com estàs? Moltes gràcies a vosaltres, és un honor i estic molt bé. Sí? Moltes ganes de parlar amb vosaltres avui. I tu, Joel, com estàs? Molt bé, tu estàs bé? Sí, jo prou bé, hem hagut de repetir l'entrada, però fins aquí estem tots bé. De bona senyal. Exacte. Bueno, doncs, Lali, em toca a mi començar i la meva pregunta estrella és: què hauries fet si no haguessis triat el camí que has triat, que és estudiar enginyeria biomèdica? Doncs de petita, a part de voler ser astronauta com tots els nens, volia ser cirurgiana de cors en aquell moment. Bueno. I vaig estar molt temps amb aquesta idea. I això d'on va sorgir? El meu pare és metge i vinc d'una família de metges, llavors una mica doncs, la medicina sempre ha estat a casa i sempre m'ha interessat, llavors era una cosa que volia fer, cirurgiana, sí. Bueno, en aquest sentit, tu ara mateix et dediques a coses del cor i entres a quiròfan sovint. Exacte, o sigui, podríem dir que el meu somni... Tangencialment, no? Exacte. Estàs en allà, Sí. Doncs per anar a descobrir una mica la Lali nena, no?, que volia ser cirurgiana, anem cap al Big Bang. Som-hi. Ara ens explicaves això, no?, que tens una família de metges, llavors al final ha tingut un impacte en la teva decisió de tirar cap aquí per la teva carrera científica. Explica'ns una mica com ha influït en tu a casa teva. Sí, doncs això, el meu pare és metge i sempre, ell és la típica persona que li agrada molt aprendre coses i sempre estava aprenent i sempre m'ha ensenyat de tot. Aleshores jo una mica també he sigut sempre curiosa en aquest sentit i sempre he tingut una predisposició a conèixer el món i el cos humà, no? Llavors, el batxillerat ja el vaig decidir científic, doncs una mica per això. I jo anava cap a medicina, perquè tenia el somni aquest de ser cirurgiana, però al final em vaig adonar que no volia ser metge del tot, però volia tenir relació igualment amb la medicina. I llavors per això vaig escollir enginyeria biomèdica. Jo crec que això és una cosa que li passa a molta gent i a moltes noies que hi ha aquesta com ambició d'anar a medicina i arriba un moment que dius, escolta'm, segur que volia ser metge o a mi el que m'interessa, no? Potser és tot aquest món relacionat. I en el teu cas, no? És que jo me'n recordo, o sigui, quan tu i jo ens coneixem des de fa una barbaritat, no? Volia ser metge, cirurgiana, no sé què, i ara estàs feliç amb la teva tria, no? Clar, o sigui, òbviament si fas medicina pots acabar fent qualsevol altra cosa que no sigui ser metge, com per exemple el meu pare, que al final no ha acabat sent metge, no? Però sí que és veritat que, ostres, si has de fer medicina per després no acabar sent metge, tenint moltes altres carreres que et poden donar aquesta part, doncs
investiga, no? I és una mica el que vaig fer. Llavors tampoc m'interessava massa el laboratori, que potser aquí te'n vas més cap a biomedicina, no? I m'agrada més doncs, la idea aquesta de vull fer moltes coses o vull ser capaç o vull tenir moltes sortides, no? Moltes altres coses, i per això vaig anar buscant i vaig trobar aquesta carrera. Jo aquí tinc una pregunta, ja et tiraré floretes, Joel, que és que clar, quan tu havies de triar carrera a l'Ali, Sí? el Joel encara no havia decidit que havíem de fer un podcast que es diria el citoplasma per explicar els diferents perfils professionals, no? Llavors, tu com vas trobar aquest canvi de guió? Com vas pensar que potser no volies fer medicina i que potser et volies anar cap a enginyeria biomèdica? Com et vas informar, potser? Bueno, és això, jo em vaig agafar la llista de totes les carreres, no, típica de tall, nota de tall, i llavors allà em vaig anar highlighting doncs, totes les carreres de biomed. Llavors em vaig quedar principalment doncs, això, en medicina, en biomedicina i enginyeria biomèdica, que de fet aquesta la tenia bastant descartada al principi. Sí o no? I fins i tot vaig parlar amb un noi que havia fet biomedicina i ni me la va mencionar, no, aquesta res. Però bueno, després em vaig anar informant més que res de les sortides que podia tenir, ja no tant de la carrera en si, sinó de les sortides, i llavors vaig dir, ostres, doncs potser això és el que vull fer, no? Perquè em donava la vessant aquesta més de la indústria, més... Jo doncs, tenia clar que em volia moure, volia fer coses, volia anar d'aquí a allà, volia parlar amb gent, llavors també m'agrada la part de mates, que se'm donava bé, i vaig dir, vinga, doncs fem això. És interessant això que puntualitzaves ara, Noda. A vegades una de les opcions és tenir una carrera per les assignatures, no? Que és totalment lícit i que jo estic molt a favor, però també has de mirar, no? O sigui, quines són les sortides professionals, no? Correcte. Sí, hi ha profes que et diuen el contrari. No miris el futur, mira ara, tal. I també és molt lícit, també és molt vàlid, però mira, en el meu cas doncs, no va ser tan així. Sí, també al final és, jo crec, una manera de saber si tu tens alguna clar que saps que t'agrada, doncs tires per allò que t'agrada, però Exacte. si tu saps... Si el que t'agrada és la idea de a què pots accedir, no? Al final també és interessant, això. Sí, totalment. Aquí tenim preguntes, no? Quin tipus d'estudiant eres? Molt bon estudiant, això ho puc dir jo. De quins referents parties? Potser del teu pare, d'algú més? Et vas inspirar en algú? Bàsicament del meu pare suposo que sempre m'ha ajudat, m'ha guiat, no? En aquest sentit. Lo de bon estudiant, t'he de dir, però que a la uni va canviar també, que també crec que és important com diferenciar una mica, no? Un cop has entrat a la uni, doncs... O sigui, jo crec que al batxillerat... Jo crec que al batxillerat hi ha dos tipus de persones. O les que no necessiten o no volen tanta nota per entrar a la carrera, no? Llavors aquestes parles amb elles i diuen, no, el batxillerat, la millor època de la meva vida. Que dius, ostres, com pot ser? Perquè l'altra part és la gent que necessita o vol entrar a carreres amb notes molt altes, que llavors és la depressió en total i ho passes fatal amb una ansietat horrorosa. Llavors, clar, crec que tant totes les persones com jo que havíem d'entrar a aquestes carreres doncs, va ser mortal i per tant vaig ser molt bona estudiant i superresponsable al batxillerat. Però sí que és veritat que un cop vaig entrar a la carrera va ser com, vale, ara ho hem aconseguit, ho hem fet, doncs ara anem a gaudir una mica de la vida i d'anar-nos a descobrir, no?, nosaltres mateixos i una mica, doncs això, a gaudir de la vida. I crec que hi ha molta gent que va fer això i molta gent que es queda també amb seguir estudiant i estudis el primer, que també és supervàlid, però crec que també és important un cop arribes a la uni com relaxar-te en aquest sentit. Crec. Reflexió... I a la uni, sí. El que feies t'agradava? És el que t'esperaves? Sí, crec que justament enginyeria biomèdica, com que no saps massa ben bé què és, hi ha una enginyeria... Explica'ns-ho. Vale, ho explico. Bàsicament és unir la part tecnològica, la part de mates, física, amb medicina. O sigui, una mica, sobretot els primers anys de la carrera, com totes les carreres, que és una mica un tercer i un quart de batxillerat, però bueno, en el nostre cas era literalment moltes mates pures, molta física pura, fins i tot programació, i molta biologia cel·lular, bioquímica, molta medicina en aquest sentit. Llavors, després, a partir de tercer i quart, doncs, s'aplica una mica més i a la física, potser sí que tens alguna de física, però ja és molt més aplicat a la medicina, ja pots veure més tangible, amb pròtesis, amb les forces de les pròtesis, com funcionen, com han de ser, els materials, i de la part mèdica ja fem una cosa que està molt bé, això a la UB, que és a l'últim curs fem les AMES, que això són pràctiques que fem a l'hospital, als quiròfans, o a l'hospital en si. I això em sembla que no totes les unis es fa i la veritat és que va ser molt xulo perquè aquí és quan vam entrar per primer cop als quiròfans i vam veure una mica els rols
que podíem tenir dins de l'hospital. Us no, que és perfecte per anar cap a... Sí, cap a la primera vegada. La primera vegada, posem la música. Doncs aquesta és la gran pregunta, Lali. Com va ser la teva primera vegada, no? En el món de la ciència, potser en aquestes AMEs, no?, que ens comentaves, quan tu comences a entrar a quiròfan, quan comences ja a tocar, no?, aquest món. Exacte. Quan arriba a quart, que és quan estan fent aquestes assignatures, ens hem de començar a plantejar el TFG. Llavors, el TFG és una mica campi qui pugui, perquè no hi ha una llista i tu t'apuntes. Potser sí que al principi hi ha alguna llista, hi ha gent que es va agafar, però bueno, pel mi almenys no hi havia massa coses interessants. Aleshores, aquí és quan comences a pensar, vale, ei, què vull fer? Jo vaig tenir sort perquè sabia, no tenia ni idea, òbviament, però sabia que m'agradava la cardio, no? I vaig dir, vale, doncs vaig a parlar amb el departament de cardiologia, a veure què tenen. De l'hospital? Clar, del clínic, perquè l'enginyeria biomèdica de la UB, mitja la fem a física, que seria la part més enginyeril, i mitja la fem a la UB, que seria la part clínic, que seria la part més medicina. Aleshores vaig anar allà i els de cardio em van dir que no tenien res. O sigui, em van dir, mira, no tenim cap projecte, tampoc tenim temps per ara agafar alumnes, o sigui que res. Però em van dir, però te'n pots anar a arrítmies. Arrítmies és on hi ha els electrofisiòlegs, que és una especialitat dins de la cardiologia, que mira més l'electricitat del cor, per dir-ho d'alguna manera. Aleshores vaig anar allà, jo no sabia ben bé què era això de l'electrofisiologia i allà sí que em van dir que tenien un projecte per mi que si m'interessava. I jo, doncs, de cap a la piscina a veure què era. I allà fas el teu treball fent la grau, no? I allà vaig fer el TFG, exacte. O sigui, tot això era per buscar el TFG i finalment el vaig fer allà. Llavors, això va ser una mica la meva primera vegada fent alguna cosa útil per algú, alguna cosa... Per la societat, exacte. I això, voleu que us l'expliqui? Sí, què feies, Lali? Què feies en aquest cas? Jo vull només saber que, bueno, m'ho imagino, però que tu potser, o sigui, com vas aconseguir parlar amb el departament de cardiologia, després et van redirigir amb professors, o potser era metges que estaven en el dia a dia, com va anar una mica el procés? Bona pregunta, perquè crec que aquesta també és la primera vegada que aprens, o jo almenys vaig aprendre com a moure't, no? Allò que dius, pregunta, mou-te, tal, no? Perquè per on comences, no? Has de trucar a la porta, no? Allà, a la porta de cardiologia. Exacte. Llavors, el que vaig fer és parlar amb un profe que tenia alguna que em va agradar, perquè confiança no tens confiança en cap profe, però que mira, em va agradar tal. Llavors vaig parlar amb ell i em va dir, vale, de cardiologia has de parlar amb tal persona. Llavors em va donar el seu mail o alguna cosa així, li vaig enviar un mail i em va dir, vale, vine al meu despatx i ho parlem. I llavors d'aquí vaig parlar amb el de cardio. Després d'arrítmies, doncs va ser algo semblant, que em va dir, vale, parla amb aquesta persona. Vale. Exacte. O sigui, bastant boca-orella, no? Parla amb tal, que potser si no arribes a preguntar, la cadena aquesta no la saps. Clar, o sigui, el TFG també jo crec que és un aprenentatge d'aprendre a moure't, no? Una mica. I a les pràctiques és que se m'ha quedat aquesta pregunta també, les pràctiques que tu feies amb els AMEs aquests, o potser hi havia algun altre tipus de pràctiques, us ensenyen com els diferents perfils professionals que podríeu accedir. I la majoria potser és treballant en un hospital o en recerca. Clar, com que les pràctiques eren a l'hospital, tot el que ens ensenyaven era el que passava a l'hospital. Llavors ens van ensenyar la part d'electromedicina, la gent que està allà amb tota la informàtica de l'hospital, per dir-ho d'alguna manera. No només programar, sinó com la gestió de dades dins de l'hospital, l'organització dels dispositius mèdics, també això ho pot fer un enginyer biomèdic. Dins de quiròfan també, que hi ha enginyers biomèdics, una mica això. Sí. Llavors, hi ha una pregunta aquí, no? Sí. Que és, tu estàs fent el treball final de grau en un quiròfan, t'està agradant el que fas, no? El tema de l'electrofisiologia, crec que malament que ho he dit, l'electrofisiologia crec que et sembla interessant, no? Però llavors tu decideixes fer un màster en màrqueting farmacèutic. Sí. O sigui, com sorgeix aquest pas? Quin és el teu racional que et passa pel cap? Sí, a veure, jo crec que de sortides de la nostra carrera, suposo que responc una altra pregunta ara, clar, bueno, suposo, segur que n'hi ha més, no? Però una mica per classificar-ho, jo crec que hi hauria la part de més recerca, aquí te'n vas a laboratoris, també pot ser empreses, no? Però és més recerca o fins i tot dissenyar o pròtesis o RNAs o cèl·lules, no? Després hi hauria la part de l'hospital, hospitalària, que és això que us dic, els d'electromedicina o de gestió de l'hospital, dins de l'hospital, i després hi hauria la part de la indústria,
que és on jo ara estic. Llavors, dins de la indústria també pots tenir diversos rols. Per exemple, especialista de producte, que després en parlarem, o de MSL fins i tot més cap a farmes, o més de part digital dins d'una empresa. Aleshores, dins d'aquestes sortides que més o menys jo coneixia i vaig anar veient al llarg de l'últim any, de fet, que és quan em vaig espavilar, vaig veure que el que m'interessava era la indústria. Llavors vaig dir, vale, vinga, doncs com entres aquí, no? Com que tampoc sabia ben bé què m'agradava, què no, doncs vaig dir, vale, doncs anem a buscar màsters, algun màster que et pugui interessar. Vaig començar a buscar màsters, sobretot enfocats a la part aquesta més industrial, que n'hi havia molts, no? Màrqueting farmacèutic, o màrqueting en la indústria de no sé què farmacèutic, o economia en la indústria, coses així. I llavors vaig trobar aquest, que és el màrqueting farmacèutic a la BCM UPF, i és el que em va agradar més. Llavors, per això el vaig escollir. Llavors, digues. Llavors, si tu el que vas fer en el teu TFG, al final, què t'emportes d'allà? O sigui, què aprens d'allà i per què decideixes accedir a aquest màster? Potser va tenir alguna... Ui. Avui estem inspiradíssims. Potser va tenir algun tipus de relació. Això ja Sí. ho talles. Això ho deixaré segur. Segueix, Lali. Perdó. No. Doncs, del TFG en si, al màster no m'emporto res. Del TFG m'emporto la meva primera feina, que va ser durant el màster. Llavors, us explico? tant, No sé per on direm. No, jo crec que sí, perquè més, Sí. o sigui, si hi ha un fil conductor a la teva vida, Lali, ha sigut el cor, que és una cosa bastant maca, no? Exacte. Llavors, o sigui, en allà jo crec que també comences a veure que això del cor sigui més des d'un part més d'electrofisiologia o des de tots els productes que després explicaràs, i llavors que això t'interessa, que no aniràs a fer coses de, jo què sé, d'ossos, no? Sí, exacte. Sí, la part de, per exemple, la part de trauma, ara que ho has dit d'ossos, bueno, és molt més mecànica, és molt més de Per això que a tu no t'agradava exacte, això. Exacte, m'agrada més la sang, no? Exacte, d'alguna manera. Sí, exacte. Sí. No, i llavors, això que dius la teva primera feina, a què et refereixes? Sí. Val, o sigui, vaig graduar, ens vam graduar i jo ja estava apuntada al màster per començar-lo al setembre. Llavors, del màster, d'aquests màsters, ja sabia que allà pots aconseguir pràctiques, val? Què passa? Que, són pràctiques, no és feina de veritat, per dir-ho d'alguna manera. 2, després de fer les pràctiques, normalment et fa fora d'aquestes farmes tan grans. Hi ha gent que s'ha quedat, però hi ha molta gent que ha hagut de buscar un altre cop. I 3, era molt farma. I a mi no m'interessava, jo no tinc interès pels fàrmacs, no? Jo volia alguna més d'enginyeria. Aleshores vaig dir, vale, espavila, tu per la teva compte, busca feina i a veure si trobes alguna cosa, si no, doncs pots tenir aquestes pràctiques. Llavors aquí vaig estar-me tot l'estiu buscant feina i finalment vaig trobar una posició d'especialista de producte a Hades 3D, que és una empresa, una startup, que desenvolupa un software per electrofisiòlegs, que és el que jo havia fet de TFG. Això et dirigeix cap allà. Exacte, llavors suposo que a la que van veure que jo havia estat al clínic fent això, doncs ja em van agafar. I de fet, més endavant, quan vaig conèixer la meva jefa, vam veure que ja ens havíem conegut abans fent la TFG, que un cop que ella havia vingut al clínic a ajudar-nos tal, doncs ja l'havia conegut. I aquí a Hades és on la Dali em dona la seva primera targeteta de producte specialist. A mi em fa molta il·lusió. Uau. Em va fer molta il·lusió. Sí. Perquè al clínic una mica què és el que feies? O sigui, també desenvolupaves el software que s'utilitzava? No. Està al departament d'arrítmies. Llavors, una arrítmia, així resumidament perquè ens entenguem, és quan hi ha un curtcircuit al cor. Part del teixit és mig mort, o sigui, l'electricitat passa però no acaba de passar, hi ha un curtcircuit i això és el que provoca l'arrítmia. Per arreglar-ho, es crema el teixit, aquesta part de teixit es crema, que això es diu ablació, s'ablaciona. Llavors, com s'ablaciona? Es posa un catèter per la femoral, es puja fins al cor i allà doncs es va ablacionant el teixit. Llavors, hi ha diferents catèters, diferents configuracions i volien fer un estudi per veure quina catèter i quina configuració era la més òptima per a aquest tipus d'ablacions. Llavors tenien moltes dades i jo el que vaig fer és agafar aquestes dades i amb estadístiques i càlculs que em van ajudar, vam descobrir que un catèter amb una configuració era la més òptima. M'encanta que m'ho expliques així de tranquil·la, no? Per la femoral pujàvem aquí un catèter per cremar el cor. Vale. No, és molt xulo, sí, molt interessant. Tranquil·la. Sí. Que guai. Llavors, la meva pregunta una mica
és com es diferencia aquesta feina, que potser sí que era més tècnica o més de quiròfan, amb la teva feina a Hades. És a dir, aquí hi ha un canvi substancial, no? Sí. Clar, o sigui, al final, aquí jo el que estava fent és agafar... El que vaig fer és agafar dades que tenien d'un Excel, per dir-ho d'alguna manera, i posar-les al software dades, que jo en aquell moment doncs, clar, no relacionava massa, llavors calculava certes coses i llavors aquestes dades que calculava les agafava i jo feia les estadístiques. Realment el software aquest no el feia servir. Llavors, bàsicament, o sigui, no per tirar-me pedres de taulada, però que tampoc, el TFG tampoc era tanta cosa, o sigui, bàsicament era estudiar dades i ja està. Llavors, a Hades el que feia era jo fer servir el software, formar els clients d'arreu del món que el compraven i ajudar-los amb casos que tinguessin molt difícils. O sigui, el que fa el software és agafar imatge mèdica, sigui resonàncies o tacs, i et fa un model 3D del cor, perquè així els electrofisiòlegs saben com ablacionar millor, per posar-ho en paraules així simples. Llavors, clar, com comprendreu, és un software complex, encara molt rudimentari, no és un Instagram o una aplicació del mòbil molt intuïtiva, no? Llavors es necessita un coneixement darrere. Em sorgeix una pregunta que si em poso la pell d'un estudiant que ha acabat quart de carrera amb el TFG, que ja veus una mica com és el treball de camp en una posició d'enginyera biomèdica, però també em veuria una mica, no sé, ara no em surt la paraula, però una mica perdut en tota aquesta complexitat que dius que és de fer aquest software. Tu una mica tot això ho aprens a la startup, ja venies amb un coneixement previ... Exacte, o sigui, jo estic superagraïda a Hades perquè al final, recent graduat, és molt complicat que t'agafin. Ara, un cop t'agafen, saben que t'acabes de graduar. Aleshores, clar, has d'estar molt agraït i ells, saben que no tens ni idea i que t'hauran d'ensenyar de zero, no? Llavors sí, o sigui, el dia a dia... O sigui, és que arribes allà i no saps ni com moure't ni què és una empresa, o sigui, clar, és que aprens a com funciona l'empresa per dins, quina jerarquia hi ha, o sigui, realment aprens molt més a la primera feina, estic parlant de no només el contingut de la feina, no? Sinó com funciona tot aquest tema, no? Jo què sé, primer congrés que vaig anar, ostres, com m'he de relacionar amb clients, he de fer 2 petons, he de donar la mà, clar, no saps aquestes coses i... Quina és la resposta? Mira, fèiem 2 petons, però sí que la meva jefa, molt feminista, va dir, escolta, si amb els homes fan la mà, doncs també hem de fer la mà. Llavors també em va agradar aquesta idea. T'he de dir que igualment no sé què faig, cada cop faig una cosa diferent. Aleshores, doncs... Sí, el que et sentis més còmode. El que et sentis més còmode. I llavors, en aquest moment on tu estàs a Hades, hi ha un període de formació, entenc, i després hi ha un període on tu ja et sents més teu al teu software, no? I treballes més pel teu compte. En aquesta segona part de la teva feina, ja comences a ser Product Specialist. Exacte. Aquí és on comença una mica el que ets ara, no? Sí, a veure, estem parlant d'una startup on coses com formacions potser no estan tan solidificades i tan estructurades i protocolitzades. Llavors va ser una mica com campi qui pugui. Llavors ja des del principi ets especialista de producte i jo ja anava a reunions i ja anava a coses, òbviament, primer callada, però després molt ràpid ja ens vam posar el tema. Aleshores realment no va haver-hi cap diferència com entre les dues fases. Sí. I jo, abans de que seguim amb la teva feina laboral, no? Amb el teu periple laboral, no? Que ens expliquis on estàs ara, hi ha una cosa que em sembla superimportant o superinteressant en el teu cas, que és, tu fas un màster de màrqueting farmacèutic, no? Què s'ensenya en un màster de màrqueting farmacèutic, no? Què és el que tu aprens en aquest màster? Val. Crec que la gent i jo tenia la concepció de que el màrqueting és només com la part publicitària, no? La imatge. També, però vull dir que el màrqueting és tota la gestió que hi ha darrere per quan es treu un producte al mercat. O sigui, tu tens el producte, siguis proveïdor, siguis distribuïdor, el creïs tu o no, tu tens allà el producte i l'has de treure al mercat. Un cop ha passat totes les marques, les CSI, marcs i FDAs, clar, està allà, vale, què fas? Ho has d'anar a vendre, ho has de comercialitzar, val. Hi ha la part de ventes, que és la persona que va a porta freda a vendre el producte, però després hi ha tota la gent, que seria màrqueting, que organitza totes les estratègies, tota la part financera, tota la part econòmica, tots els esdeveniments que es puguin fer per aquell producte,
i organitza ventes, bueno, treballen junts, sempre hi ha un rifirrafe entre ventes i màrqueting, no? Però bueno, treballem junts perquè doncs els clients coneguin el producte, vegin que és el millor o no i el comprin. El millor, és el millor, Exacte. és el millor. Llavors, al màster s'ensenya com funciona tot això, i s'ensenyen aquestes estratègies i també doncs, una part més econòmica, no? Per aprendre doncs, a on has de posar els diners. I una cosa que al Joel sempre li interessa, perquè és la pregunta que faries tu, ara no l'has fet però la faràs, que és, en aquest màster, d'on ve la gent? No? Sempre pregunta, aquí hi ha biòlegs, aquí hi ha biomèdics, aquí hi ha gent que ha fet ADE... No? Tu sempre fas aquesta pregunta, que t'interessa això. La majoria farmacèutiques, perquè la majoria eren noies, però llavors després hi havia una biotecnologia, un ADE, un nutricionista i jo era l'única enginyera d'allà. Però creus que potser el màster està més pensat per algú que ve de biocoses per passar a una cosa més màrqueting o algú que ve d'ADE per entrar, no? No, és algú que hagi o sigui, és algú que ha de tenir un background científic, segur. Sí. És que fins i tot jo, clar, es toca molt fàrmac, fins i tot jo hi havia coses que digués que no sé què vol dir. No sabia molt molecular, potser... No de molecular, sinó, per exemple, un medicament genèric, jo no sabia què volia dir, i tot s'enllena allà, potser és molt bàsic, però... Vale. I, bueno, digues. No, res, simplement una pregunta que... has dit que vas entrar a aquesta startup i una pregunta que teníem aquí apuntada, que, bueno, m'imagino una mica la resposta, però m'agradaria escoltar-la per part teva, és què creus que es valora en tu quan entres en aquesta startup? Per què creus que entres tu i no algú altre que potser tingués 3 anys d'experiència? A veure, en aquest cas és clar que és del tema del TFG. O sigui, jo crec que l'acaben veure TFG d'això i la jefa em coneixia, jo crec que ja va ser algú directe. Vale. Sí. Vale. Jo crec que això. Doncs jo crec que per seguir amb la vida laboral de l'Ali i anar fins on estem ara, anem cap al nucli, Joel. I anem, doncs poso la música. Sí. Doncs anem cap al nucli, Joel. Vale, m'agradaria, primer de tot, saber què és un Product Specialist, que en portem parlant-ne, però no ha acabat de quedar clar. Vale, un especialista de producte és una persona que porta un producte d'una empresa de dispositius mèdics i la presenta i l'ensenya al metge. Un cop, el metge o els infermers, el personal sanitari, un cop ja l'han comprat. És a dir, primer ventes va allà i fa la part de venda, es compra, llavors després va l'especialista de producte a formar com funciona la bomba, el dispositiu que seria el meu cas, o estar a les operacions per implantar un marcapassos, per exemple, també. O sigui, és una mica la persona que sap d'aquell producte d'aquella empresa i explica com funciona el personal sanitari. Per tant, dins de l'organigrama que estàvem parlant d'aquest rifirrafe, no? O aquesta sinergia, si vols dir aquesta manera entre ventes i màrqueting, primer ve ventes, que ven el producte, i després des de l'equip de màrqueting t'envien a tu, no? Exacte. Mira, això no ho sé si totes les empreses és així. Almenys a Pàlex, que és on estic ara, els especialistes de producte dins la jerarquia de l'empresa estem dins de màrqueting. Aleshores, sí, és una mica això. Tot i així, els de ventes sempre estan amb nosaltres, perquè els de ventes tenen constant relació amb els clients, o sigui, i els de ventes s'ha de dedicar, o sigui, que jo, mira, això també pensava que ventes eren persones que potser no sabien tant de ciència i són persones també amb biologia formades totalment, que crec que és una cosa que ha anat canviant molt al llarg de la història, que abans eren persones que no venien de la ciència i ara sí, i de fet ells són qui coneixen més el client, també en part coneixen molt el producte, el que estan venent, perquè clar, al final ho han de vendre, i vull dir que realment fan molta feina. O sigui, que qui pensi que la feina de venda és de comercial... No, gens ni mica. Això és important també. De fet, jo, per exemple, crec que no podria anar a ventes, perquè és molta relació constant i saber portar persones, no? A mi m'agrada més la part de, doncs et formo sobre aquest producte, que això és el que fa l'especialista. I és totalment postventa el que fa. Exacte. Vale. Exacte, però sempre sent conscients de quins clients ens tenen, quins no, on hem de reforçar, on no. Vale. Per això és una relació entre... Tu, per exemple, no vas mai amb el responsable de ventes, també a veure el metge abans de fer la venda? Abans no. Exacte, vale. abans no.
Vale. I pots anar després en el sentit de jo et conec, tu et coneix entre el personal sanitari i el de ventes i ara et presento també, no?, aquesta persona que t'ensenyarà tot el dispositiu... O sigui, per exemple, avui he anat a fer formació al Trueta. Qui ha organitzat aquesta formació, qui es parla amb el client, qui li porta el material de no sé què al client, és el de ventes. Per tant, ventes som nosaltres que anem una mica al darrere i llavors allà fem la formació, per dir-ho d'alguna manera. Vale. M'encanta perquè sempre ho penso com que allà hi ha unes persones reunides en una sala que pensen això anirà, que primer vindrà el de ventes, després vindrà el de màrqueting, després la de no sé què... I és així realment, o sigui, hi ha algú que realment planteja tota aquesta experiència. És així, però t'he de dir que m'ha sorprès com... O sigui, tot és molt personal, en el sentit que realment estem tractant amb persones, tot és persones, llavors... Tot és molt, no vull dir patxangueo, però que al final sembla una cosa molt formal i al final és un, ei, vale, ara arribo, vale, no, ara farem això i farem l'altre. O sigui, és molt més natural, no? Que se fa una mica respecte i al final estàs parlant amb persones per lo bueno i per lo malo, saps? Com ells tinc una mica sap molt d'això, doncs el porto, no? I us connecto, bueno, a veure... Bueno, ha de treballar, però... Networking, Joel, networking. No, i que al final suposo que el component humà que tu puguis aportar és molt important, no? Vull dir que, o sigui, sempre que hi hagi un cert tracte proper des del respecte... Bueno, és que aquí ve la part, aviam, o sigui, òbviament l'hospital compra el millor producte, que també et dic, això va per concursos, o sigui, realment no és que es escollin, però després sí, perquè es fan triquinyores, però bueno, al final, o sigui, és molt important que el producte sigui bo, però hi ha una part molt important que és si et portes amb l'empresa, el tracte, exacte. O sigui, a mi em compren el producte perquè em coneixen a mi, saben com soc, saben com els ensenyo, el servei que tenim, o sigui, no és només el producte, que també, òbviament, no? També el seguiment que tu els hi dones i la confiança fa molt, no? Això és el que històricament es deia, no?, de les grans farmacèutiques que regalaven viatges als metges, que portaven... Suposo que això no es fa avui en dia. Ara ja no es fa, és il·legal. Sí. També et dic, una cosa que m'ha sorprès també, i ara potser hi ha gent que em mata, sí que és veritat que les farmes, òbviament, volen diners i la indústria, capitalisme, i funciona amb diners. Però al final és una cosa de dos, és a dir, el metge també està allà estirant i arronsant, saps? Vull dir que, òbviament, és el que han de fer perquè és que al final són empreses, no? I l'ICS, que és l'Institut Català de Salut, compra els dispositius i vull dir que al final són diners, no? Però vull dir que aquí tothom té un paper... Que la base del món és capitalista i el món és gris, no? Vull dir que aquí estem. Exacte. Ara deixem aquest tema, que no, és gris 100%, i anem a un tema més maco, no? Sí. Que és, tu, Lali, quin producte portes? Perquè això és gruixut. Això és bastant gruixut. Explica-m'ho tu. Jo porto, de moment, bombes de circulació extracorpòria. Bomba. Val? Aleshores, quan fan una operació del cor i a cor obert, és a dir, normalment són de vàlvules, que han de fer un recanvi de vàlvula o l'han d'arreglar, o de l'aorta o alguna cosa així, s'ha d'obrir l'esternón amb una serra i s'obre el cos completament, queda el cor allà. Per poder-lo manipular no volen que bategui i no volen que tingui sang, perquè clar, si no, no poden fer el que han de fer, però el cos ha de seguir tenint sang, exacte. Sí, ha d'arribar l'oxigen, als teixits. Què es fa? Es treu la sang abans que arribi al cos, es bombeja i es fa intercanvi, s'oxigena, que fa de pulmó, i llavors es torna a posar al cos. I llavors la sang així no ha de passar pel cor i el cor es para. També es posa un líquid que es diu cardioplegia perquè es pari i així els cirurgians poden manipular. Llavors, la màquina que fa tot això és la bomba de circulació extracorpòria. Si tu portes com un cor artificial. Exacte, sí. És una passada, això. És molt xulo. I us dic que veure-ho en directe és brutal. O sigui, és el que a mi... Què és el que t'impacta més? Clar, o sigui, tornant a la primera pregunta de què volies ser de petita, no? Cirurgia de cors, no? Doncs clar, el primer cop que vaig entrar al quiròfan i em van deixar, com que era el meu primer cop, em deia, és el teu primer cop, i els agrada molt als metges explicar-te i ensenyar-te. I em van deixar estar allà, o sigui, a 10 centímetres del cor. I ostres, veure el cor allà bategant, xulíssim, tota la sang i tot el cos, brutal. O sigui, no, sí, superrealitzada. I que al final hi ha una cosa molt important, no? Que és que tu quan ets petit o petita penses, ostres, doncs la cirurgiana farà la part més important, que és la d'operar, no sé què, però sense la teva bomba de circulació extracorpòria, això seria tremendament difícil. Vull dir que tu tens un pes totalment molt important. Totalment.
O sigui, sense la bomba i els perfusionistes, que són qui està manegant la bomba allà en directe. O sigui, qui està amb les vies i pujant i baixant la bomba, per d'alguna manera són els perfusionistes. I tots els infermers que estan per allà i o sigui, tot el personal. O sigui, en un quiròfan hi ha molta gent. Quanta gent en un quiròfan? Hòstia, és que pot haver-hi des de 10 a 20 persones perfectament. Wow. Sí, si venen estudiants, doncs encara més. Vull dir, és molt vida, sí. I una mica en aquest quiròfan, quin és el teu paper exactament o quina part és la part de l'hospital i quina és la part de la farma o el distribuïdor d'aquests productes? Doncs, mira, ara jo just he entrat, entre altres, perquè han tret una nova bomba. Llavors aquesta bomba i l'ICS, que és l'Institut Català de Salut, ha comprat moltes bombes per als hospitals de Catalunya. Aleshores, s'estan instal·lant i s'estan posant en marxa aquestes bombes. Llavors, el que estem fent nosaltres és un pla de formació pels perfusionistes que fan servir aquestes bombes. Llavors, primer, dies previs, els hi fem una formació fora de quiròfan o dins de quiròfan, però i els ensenyem com funciona, una mica la part més teòrica i també pràctica, però sense intervenció. I després, quan anem a intervenció, quan anem a operació, és per estar amb ells a les primeres operacions, perquè veiem que ho estan fent bé. Si surt una alarma o hi ha algun error, doncs ajudar i dir, mira, això és per això és per l'altre, i estar una mica amb ells perquè sentin la seguretat que ja estan segurs. I un cop ja ho saben i hem estat amb ells 2 o 3 operacions, ja està, en aquest hospital. Òbviament, si tenen dubtes i coses, estem allà, però en teoria doncs ho tanquem. Sí, tu portes la part mecànica de, això s'ha d'enganxar aquí, o més la part de software, o tot, una mica? Mira, això ja és depenent de cada empresa. En el meu cas, com que la bomba és tan complexa, té la part de hardware, la part de destornillador i clau Allen, no? Els tubs, no? Els tubs, sí. També té una part de software i té una altra part de software que t'ajuda a integrar informació i gestió de dades. Llavors, nosaltres una mica sabem de tot com funciona. Ara, qui ha de descargolar i destornillar i muntar-la i desmuntar-la tal, això ho fa el servei tècnic. Vale. O sigui, realment jo no estic amb la clau Allen. Però el quiròfan ho fa el servei tècnic o ho fa un... Quan està el quiròfan ja està muntada. O sigui, realment no hi ha... Però el procés d'ajuntar les artèries... Això ho fa el perfusionista. Clar, jo no toco pacient, o sigui, jo no toco sang. Però ells també han de saber com ajuntar-ho, això ja és un protocol una mica estandarditzat. Això ja... A veure, els perfusionistes són infermers que fan un màster de perfusió, llavors allà ja els ensenyen com funciona en general una bomba. I després venim nosaltres a dir, la meva bomba funciona així específicament, però òbviament ja tenen una idea. Vale. Sí. Que jo encara estic visualitzant la Lali allà enmig del quiròfan amb el cor obert, la cirurgiana, el perfusionista, no sé què. És molt xulo, sí. Quina imatge. I tenir relacions amb els metges, ara parlo amb tal, també és divertit, sí. I la meva pregunta és, clar, tu ara tens una persona més sènior que tu que t'està formant, no?, perquè tu puguis fer les formacions de la bomba, tal. Clar, hi ha un moment que la idea és que tu això ho facis sola, llavors tu t'encarregaries d'explicar aquesta bomba a tot Catalunya, més enllà, quin és el teu rang, no?, d'acció? Sí, ventes sí que es distribueix per regions, val? Els especialistes de producte ens distribuïm per producte. Per tant, nosaltres portem el producte a tot Espanya. Llavors, de fet, aquestes setmanes ja he viatjat a València, a Bilbao, o sigui, una mica a tot arreu. Ara, sobretot a Catalunya, per això, perquè tenim moltes bombes aquí, però tot Espanya, sí, correcte. Llavors, com és una mica el teu dia a dia? Mira, t'explico una setmana, perquè dilluns, dimarts i dimecres potser estic a Bilbao fent la formació aquesta i estan a operacions, llavors de mentre dinars i sopars amb clients, o sigui, és un no parar, o sigui, és 24 hores treballant. I els dinars i sopars són una miqueta més informals o també esteu allà parlant? Són una mica més informals, exacte. Van en bata. Jo crec que algun metge, si pogués... Aquí una hot take, Aniria amb bata al restaurant, però jo no ho he dit, això. No, però, per exemple, l'altre dia vam anar a Bilbao i em van portar a un restaurant que es diu Salvaje. Opa! No. Clar, a mi em van dir, no, és que... Tu vermella, ja. Clar, em van dir, no, prepara't, perquè hi ha ballarins, hi ha balls. És un sushi amb balls, o sigui... Sushi amb balls és la cosa més com de pijo, no?, que he sentit, no? Un sushi amb balls. Que es veu que hi ha una aquí a Barcelona, que jo no ho sabia. Jo tampoc, clarament. Però bueno, tranquils, perquè
Era de sobte els cambrers es posaven a ballar, però un ball així de TikTok, saps? No vale. no era res. No hi havia allà una... Hi havia molta roba, tot tapat... Hi havia molta roba, exacte. Hosti, on et porten, Lali, on et porten? Això a Bilbao, Això va ser Bilbao. Fàcil que anar a fer uns pinxos tranquils, la gent es complica una barbaritat. Sí. Mare meva. Digues. No, res, ja anava a dir, doncs el dijous tornes o el dimecres tornes, llavors el dijous estan al magatzem a buscar un material no sé què, perquè el divendres potser vas a un hospital, a un altre hospital, o has d'entregar alguna cosa al client, o t'has de quedar a casa a fer molta feina de burocràtica, no? Doncs has d'omplir Excels, o fer concursos, o enviar mails, una mica així. Llavors, o sigui, tu treballes, entenc que no sempre, però vull dir, el teu horari laboral de 8 hores al dia? No tenim. O sigui, i això també és una cosa positiva, no? Tenim flexibilitat, o sigui, no fitxem i no és 8 hores, perquè hi ha un dia que potser en fas moltes més, hi ha un dia que acabes la feina, potser un divendres, que acabes la feina a les 2, doncs l'acabes a les 2 i ja està, saps? Això no sé si... Bueno, per qui ens està mirant, és perquè els altres dies treballa molt la Gabi, perquè treballa moltes hores i va al salvaje a sopar. És per culpa d'això. Llavors això al final acaba convertint-se en més càrrega de treball o no necessàriament? Clar, el meu jefe va de bòlit, o sigui, el meu jefe no pot més i per això m'ha contractat, perquè, clar, jo ara he començat fa poc, llavors encara no tinc tanta feina jo com a l'Ali, hòstia, tinc moltes coses a fer perquè encara estic començant, però entenc que sí, que després crec que és molta més feina, però molt dinàmica, llavors si t'agrada, doncs crec que és divertit, crec. I una mica, quines són les connexions que tu tens amb l'altra gent de l'empresa? És a dir, aquesta gent de màrqueting que potser s'encarrega més de l'estratègia, la gent de ventes, tu amb qui parles, amb qui et comuniques? O en aquest cas, entengués més amb el teu cap, perquè és amb qui et portes més relació ara, però amb qui deu parlar ell? Clar, ara mateix amb el meu cap i amb ventes, o sigui, si me'n vaig a Catalunya, doncs estaré molt amb el delegat de ventes d'aquell hospital d'aquell lloc o amb el cap de ventes d'aquella regió. I si me'n vaig a Bilbao, doncs el mateix. Quan estigui sola, doncs lo mismo, però sense el meu cap. No? I llavors de tant en tant, clar, després fas reunions trimestrals o de mensuals i tal, i aquí sí que es reuneix tot l'equip d'especialistes. I tens una oficina com a tal? Tenim, Pàlex en concret està a Sant Cugat, a la parada de Sant Joan, una oficina enorme, molt xula, però hi vaig poc, o sigui, de moment he anat 2 o 3 cops perquè teníem reunions amb tothom. Però si no puc fer teletreball, perquè així no hem d'anar allà i no perdem temps. Està bé. Tens alguna pregunta més de la seva feina, Joel? Perquè si no passaré... Ara que has entrat en aquest tema, això només si ens ho vols i pots dir, però una pregunta que tenim aquí apuntada és quins són una mica els rangs salarials dintre del departament de màrqueting, o sigui, en general, en genèric. O sigui, tu cobres el mateix que, per exemple, faria algú de ventes o en el mateix format, és a dir, un sou fixe i un variable... o una mica com funciona això? Normalment a la indústria i sobretot en màrqueting i ventes sí que hi ha un fixe i llavors hi ha una part de variable depenent dels objectius que t'has posat. Els de ventes, òbviament, els objectius normalment seran les ventes i els de màrqueting són altres objectius que ens posem. Llavors, és una pregunta, el tema del rang és una cosa que encara estic descobrint. Jo et diria que, no sé, entre 35 i 70, 60, 70, sí. O sigui, jo crec que el cap de màrqueting, doncs això, 70, i llavors si vas més amunt, doncs... I després amb el salvaje i s'ho gasten tot el salvaje, després es queda en res. I última pregunta d'aquest, i passem ja. Dins del departament de màrqueting, no? Si abans et preguntàvem, en el màster hi havia gent de diferents perfils, dins del departament de màrqueting també hi ha aquests diferents perfils? Tot ciències. De fet, crec que la majoria biòlegs, biologia. Biòlegs? Sí. Interessant. I gent d'ADE, potser, o gent de... No, No, o sigui, contracten gent que tingui un background científic, perquè si no, és que clar, si m'imposes a fer la bomba i no sé ni què és un cor, o no sé com funciona, és impossible. O sigui, ciències segur, sí. És interessant veure com tota aquesta corrent de professionalització, no? En el sector vendes, en el sector màrqueting, en el tema més bio, no? Perquè és molt important que si et fan una pregunta tu puguis respondre això és l'artèria, això és la vena, això no... Exacte, o sigui, al final, tema màrqueting ho relaciones molt a comunicació i màrqueting o una empresa de comunicació i màrqueting, llavors la gent de màrqueting serà de comunicació i màrqueting, però una indústria farmacèutica, o sigui, a la indústria serà gent especialitzada en la indústria que sigui, no? Això també està bé per la gent, per als estudiants i gent que estigui encara en la carrera, que vegin que al final no és en el laboratori la ciència, que pot ser-ho i és molt maco, però també hi ha altres posicions que al final
és el que tu dius, o sigui, dintre del departament de màrqueting, la majoria venen d'un background científic. Sí, totalment. Sí, exacte. Que la gent prengui nota a casa. Llibreta i boli. Va, passem a l'ingredient secret. Passem. Vale, doncs ara que sona la nostra música, Joel, no farem la broma del risotto avui perquè ja l'hem fet moltes vegades, no toca. Però sí que ens agrada cuinar, ens agrada tenir els nostres ingredients. Quin és potser el teu ingredient secret? Què és allò que en el teu dia a dia hi penses i que no pot faltar? Per ser feliç. Per ser feliç, Lali, per ser feliç. Crec que l'ambició, en el sentit de tenir clar el que vull, lluitar per aconseguir-ho, i la part de la meva ambició ve o la vull aconseguir com amb les meves amistats, amb els meus amics. Llavors, per mi és molt important fer birres cada dia amb amics, no? Sí, o sigui, i parlar, i a mi m'encanta, o sigui, és el meu plan preferit. Sí. I crec que, parlant abans, no, també dèiem una mica com l'eficiència. O sigui, que soc una persona molt eficient i m'agrada fer les coses no ràpid i corrents, però vull dir amb el temps que calgui i després ja doncs poder descansar, no? Sí, no, és que és el millor, o sigui, avui de fet amb el Joel parlàvem que el dia que no et sents eficient, penses, ostres, va, amb lo xulo que és poder treballar i després poder fer qualsevol altra cosa, no? 6 hores intenses i després que al final amb el tema d'horaris laborals, o sigui, crec que és molt important i està molt bé que s'estigui modernitzant una mica tot, que ja no sigui tant de 8 a 5, de 8 hores, o sigui, 8 hores has de fer, o sigui, si tu has fet la teva feina amb 6, doncs ja està i te'n vas, no? I ser com el més eficient possible. I ara anem a les preguntes que ens interessen. Quin és el teu gran encert i la teva gran cagada, Lali? Quina prefereixes respondre? El meu gran encert, la carrera, et podria dir. O sigui, sí, estic molt contenta i orgullosa d'haver fet la meva carrera, perquè l'he pogut aplicar, crec, a la feina. I la meva gran cagada... És que abans sí estava pensant perquè m'ho ha xivat i dic, hòstia, però realment tot m'agrada molt bé i tot ho he escollit molt bé, que no et podria dir gran cagada. No hi ha hagut cagada, No he vingut abans al podcast, Lali, no he vingut abans. Com et veus potser d'aquí 5 anys o d'aquí 10 anys a la teva feina? Creus que seguiràs fent el mateix? T'especialitzaràs cap a alguna altra banda? El mateix jo crec que no, perquè al final és una feina tan moguda i tan dinàmica que surt natural com que el camí sigui doncs no viatjar tant, no? Al final doncs, em veig tenir una família allà entre altres, llavors doncs suposo que no et permet viatjar tant, però sí que em veig encargos altos. Epa! De cap o alguna directiva, cosa, sí, alguna cosa així, d'aquí 10 anys, no? Però sí, portant equip, sí. Sí, més a la gestió de persones. Sí, o sigui, per exemple, ara el meu cap seria el cap de màrqueting i després hi hauria la cap de la unitat de cirurgia cardíaca, doncs no sé, per exemple, aquest perfil, per exemple. I quins consells donaries a estudiants que vulguin dedicar-se a una posició similar a la que tu estàs? Us diria, un màster tipus el meu o algun semblant va molt bé perquè sobretot et dona contactes, que això l'altre dia ho parlàveu a un altre podcast, sí, amb l'Albert, un altre episodi. El nostre clip viral, Joel està molt content, que a TikTok ho estem veient. Exacte, sí, perquè ho talla molt bé, que ell deia que al final el contingut no es tenia, o sigui, l'important és els contactes que adquireixes allà. Tot i així també hi ha molta gent de la meva classe que ara està treballant a feines semblants a la meva, amb marcapassos, amb altres dispositius, i no ha fet un màster així. Però bueno, sí que és veritat que et dona un plus en el futur o en el present, no? Un coneixement que... O sigui, et posiciona, no? Potser, i en aquest sentit estàs còmode amb això. En el teu cas, i breument, tu fas el salt a Pàl·lex gràcies al màster o no? Sí, una mica, de fet. Sí, perquè, bueno, directament no, però sí que és veritat que després vam veure que un profe... O sigui, jo vaig anar a un profe i ell directament no em va poder ajudar, però sí que després, quan em van agafar, doncs es van conèixer amb el meu cap i tal, i van estar parlant, llavors una mica va ser com, mira, el màster. O sigui, fent el contacte, networking. Fort. I dues preguntes ja molt ràpid. Què és el que més valores de la teva posició ara mateix?
sigui, aquesta flexibilitat... Exacte, aquesta flexibilitat, que estigui dinàmic, que estigui viatjant, que estigui parlant amb gent constantment. Això de dinars i sopars a mi m'encanta. El salvaje està allà, No, sí, el cotxe també, que és un benefici xulo d'empresa, no? Que al final tens, sí, tot això i tot el que estic aprenent. I una mica per acabar, això és una pregunta una mica més filosòfica. És la que està en cursiva, no? Sí, és un hot topic que està en boca de tothom, que és... Com creus que acabarà... O sigui, quin creus que serà l'impacte o està sent l'impacte de la intel·ligència artificial en el teu camp d'operacions obertes o de productes més... que al final potser una intel·ligència artificial pot acabar gestionant i no cal la posició d'aquest field specialist o es reconverteix? A quiròfan, els quiròfans en general, a la sanitat hi ha poca intel·ligència artificial, o sigui, almenys a quiròfan. Vull dir, encara hi ha coses que funcionen en paper. O sigui, imagina't que s'està intentant digitalitzar i estan pressionant. Sí, llavors hi ha poc impacte en aquest sentit. La bomba, per exemple, tot i que és superxula, tot és algoritmes i càlculs. No hi ha intel·ligència artificial aquí. Ara, jo sóc superpro d'intel·ligència artificial, tot el que pugui haver-hi. ChatGPT és el meu millor amic ara mateix, com el de tots. I crec que no treu feines ni les has de treure, jo crec que ajuda i ja està i no despediran ningú, no? Que la gent a vegades ho diu. No. I crec també que si abans parlàvem del contacte persona a persona, això vull dir, és una cosa molt tangible i molt important i que jo com a metge, que no soc metge clarament, ni ho vull ser, preferiria que em vingués una persona, no? Que m'expliqués la màquina, que... És que mai ho substituirà la intel·ligència artificial, senzillament jo crec que ajuda a facilitar fer feines i les feines aniran evolucionant per integrar aquesta intel·ligència artificial, no serà un te despido ara i un robot, no funciona així, no? Potser també la part que està més en contacte amb la venda és la menys substituïble. Sí, podríem dir-ho així, exacte, però al final per tota la gestió de dades que fem, tant nosaltres com a empresa com a dins de l'hospital, sí que jo crec que es fa servir i es pot potenciar molt més, no? Jo crec. Sí. Superinteressant. Joel, tens alguna altra pregunta? No, deixem-ho aquí. Lali, vols afegir alguna cosa? El Joel ara diu que el convidat o la convidada ha d'acabar el programa. Home... Això del Joel jo crec que no cal que ho faci. Take home messages? No. Els oients. Sí, què els hi diries? Les oients. Que estigueu feliços. Mira, és que és més important. I que estigueu transparents i honestos i mireu el costat positiu de les coses. 100%. Mr. Wonderful, això. Molt. Sí. No, i una altra cosa molt important, que és que també tot això ho has aconseguit treballant, i això també és important dir-ho. Vull dir, que tu ara mateix estàs molt contenta, però aquí hi ha moltes hores, aquí hi ha molta dedicació, i això... Sí, o sigui, al final, per exemple, fins i tot l'entrar a la carrera va haver-hi molt d'esforç, evidentment, del batxillerat, però també una part de sort, perquè jo que sé, la CL, no?, que és jo crec que aquí també hi ha una part de sort, o sigui, és una mica les dues coses. Va, doncs deixem-ho aquí. Moltíssimes gràcies a tothom que recolza el projecte, a tothom que ens escolta des de casa i tothom que ens diu de tirar això endavant. I a tu gràcies per venir, Eulàlia, ha sigut un plaer. I subscriviu-vos al canal i doneu like i compartiu.